Hola a tothom, jo sóc l'Anna, això és Tradent des de Calella i avui venim a parlar del març asiàtic. Hola, hola, benvinguts un dia més al canal, moltes gràcies per ser aquí. Demano primer de tot disculpes per si la meva veu no és del tot d'allò. Tinc el nas molt tapat, fa dies que arrossego un constipat bastant important, però és que la setmana que ve ja comença el mes de març, ja comença el març asiàtic i tenia moltes ganes de venir a gravar aquest vídeo amb algunes recomanacions, parlant d'alguns llibres per si us serveixen per agafar idees o per triar quina serà la vostra lectura per al març asiàtic en cas que hi vulgueu participar. Però primer de tot explicaré què és, per si algú no n'està al cas, i és que ja fa uns quants anys que la booktuber Magrata Hostiernos va impulsar aquesta iniciativa al març asiàtic, i és que ella un dia es va adonar, no?, que llegia molta literatura japonesa, però va dir, ostres, a l'Àsia hi ha molts països dels quals no he llegit mai cap llibre ni cap autor i que desconec totalment les seves literatures, i va pensar que aquesta iniciativa doncs podria servir doncs també com a repte per obrir-se una mica a altres literatures, i això li va proposar a qui volgués doncs participar-hi. A més, una iniciativa que m'agrada molt, sí que crec que sóc molt típica en els països que llegeixo, no? El Japó, la Xina, Corea, però bé, també és veritat que en català encara costa trobar alguns llibres traduïts, no? També perquè falta que hi hagi traductors perquè puguin fer aquella feina, però sí que cada cop crec que les editorials s'esforcen més per portar-nos literatures de països més llunyans, perquè també doncs ens les puguem anar doncs fent-les una mica nostres, coneixent-les, i això sí que estic molt contenta, sobretot amb Corea, jo me n'he adonat, no?, que els últims anys s'està traduint bastant més que fa un temps. I això, jo us vinc a portar avui dues recomanacions, com he dit, doncs de països molt típics, però vaja, al final són dos llibres que jo he llegit, que m'han agradat i que crec que són prou interessants, i després us diré tres llibres que tinc pensats llegir, que ja sabeu que sempre que dic penso que llegiré tal i tal, després mai ho compleixo, aquest cop espero complir-ho, perquè sí. Però això també, doncs, aquests tres llibres que us diré després no els he llegit, però potser veure jo què en dic o que jo els tinc pensat llegir doncs us serveix perquè també us els mireu i potser també us convenceu vosaltres mateixos per llegir-los. La primera recomanació és La vegetariana, de Han Kang, aquest llibre editat per Rata i traduït per Mi Hua Jo i Ramon Blancafort, una autora sud-coreana, la Han Kang. Si heu vist alguna ressenya d'aquest llibre, segurament ja sabreu que genera opinions molt diverses. Hi ha gent que li ha encantat, hi ha gent que l'ha odiat. Jo estava més cap al no m'ha acabat d'agradar, perquè és que és un llibre que em va inquietar molt, és un llibre una mica estrany, però sí que ara que ha passat més temps des que la vaig llegir, quan hi penso, no en tinc una opinió tan negativa. O sigui, sí que crec que potser fins i tot és un llibre que d'aquí un temps em plantejaria rellegir. Crec que el plantejament és molt interessant i ara us l'explicaré. Però això, que si és un llibre que us genera una mica d'interès, crec que ho podíeu provar de llegir. Recordo que la lectura era bastant fluida. Bàsicament aquest llibre ens parla d'una dona, que abans ja he buscat el nom de la protagonista i no l'he trobat fullejant, però vaja, una protagonista que un dia té un somni una mica inquietant i quan es lleva al matí decideix que es tornarà vegetariana, que no tornarà a menjar més carn ni peix, i ho explica a la seva família, i el llibre bàsicament és doncs com reacciona el seu entorn, com reacciona la seva família i com és la seva vida a partir de llavors, a partir d'aquesta decisió de fer-se vegetariana, no? Jo no estic tan al cas de la situació del vegetarianisme a Corea, però sí que crec que no està tan normalitzat o no està tan estès com aquí. És una societat molt carnívora, menja molta carn, i sí que crec que, suposo que amb el pas dels anys i també per les influències dels altres països, doncs els hi acabarà arribant bastant, no igual com aquí, que molta gent és vegetariana i als restaurants es fan molts àpats vegetarians i ho tenim tots bastant normalitzat, jo diria, però a Corea crec que encara no. Llavors, quan ella diu això a la seva família, no s'ho prenen bé, es pensen que està boja i no reaccionen gaire positivament, no? Que al final dius, és una cosa que l'afecta a ella, no entenc aquest xou, però això, no s'ho prenen gaire bé. I veiem com reaccionen, això, com és la seva vida a partir d'aquesta decisió. Però el que és més interessant és que no ho veiem a partir de la protagonista, de la seva narració, explicació, pensaments, sinó que el llibre està dividit en tres parts. La primera ens explica el marit, la segona el cunyat i la tercera la germana. I aquests tres personatges doncs expliquen la vida de la protagonista a partir una mica doncs de la seva perspectiva i el seu punt de vista, no? Això és el que m'agrada del llibre, que la que és protagonista en realitat no té veu. La seva experiència la coneixem a partir d'aquestes altres persones que són contràries a la seva decisió. Per tant, no sé, veiem aquí un biaix de les seves opinions bastant interessant. Sobretot em va agradar això, no? El punt de vista aquest de dir
la protagonista és la protagonista, però alhora ella no parla en cap moment, no diu res, i veiem com en parlen les altres persones. Sí que això és inquietant, té escenes una mica estranyes, mal rotllo, que dius, ara això què passa aquí? Però jo crec que si us crida una mica l'atenció, podeu provar de llegir-lo i ja sabreu doncs, què és la vegetariana, què ens explica la vegetariana. Si ja no us crida l'atenció, doncs cap problema, no passa res perquè no el llegiu. Però si teniu una mica de curiositat, sí que crec que és un llibre interessant, també doncs, per veure la societat coreana com és encara en relació amb el tema del vegetarianisme. Hi ha un pròleg també superinteressant de com va reaccionar la crítica literària quan es va publicar aquest llibre, que aquí doncs, va rebre el Man Booker Internacional el 2016, aquí ha tingut com, no sé, una rebuda bastant positiva, jo crec, però a Corea va rebre crítiques molt dolentes i el pròleg això se'ns explica i ens situa una mica el llibre també, doncs, això, com es va rebre a la societat allà i que va agradar molt, una lectura molt interessant. I això, i que el llibre, crec que tard o d'hora el rellegiré. Si l'heu llegit o teniu pensat llegir, m'ho podeu dir als comentaris i en parlem. I amb la segona recomanació viatgem fins a la Xina i és que vinc a parlar del somni del poble Ding de Yan Liangke, traduït per Carla Benet en aquesta edició de Les altres herbes, aquest segell conjunt entre l'altra editorial i Males herbes, una edició xulíssima. I bé, aquest llibre també és inquietant a la seva manera, i és que està situat a finals dels anys 90, està basat en uns fets històrics reals que van passar a la Xina en aquella època, a la Xina rural, i és que, bé, el govern durant una època va crear una xarxa de venda de sang, o sigui, quan tu vas a donar sang, no?, que ho fem de manera altruista, i en canvi et donen un paquet de bastonets, un suc de préssec, doncs a la Xina durant una època podies donar sang i et donaven diners. I això que va fer doncs, que la gent amb menys recursos intentés donar sang fins a uns límits de caure malalts a canvi d'aquests diners que obtenien, no? I això era una xarxa de venda de sang oficial creada pel govern, però al mateix temps que va aparèixer aquesta xarxa oficial, doncs va aparèixer gent que ho feia il·legalment, amb unes males condicions higièniques, que l'únic que van fer va ser perjudicar la població que anava a donar sang. I és que en aquella època es desconeixia l'existència de la sida, però ja corria per allà, i fa doncs, les males condicions higièniques i que la gent donava sang amb xeringues i tot brut i sense això, les condicions higièniques fatal, doncs van fer que la sida s'escampés i que molta gent acabés contagiada, caigués malalta i al principi doncs no sabien què passava i veien que tothom anava caient malalt i la gent moria i bueno, fatal. I això, i el llibre ens explica aquesta història, sobretot doncs en el poble Ding, és un poble on de cop tothom comença a caure malalt, la gent mor i tot molt malament. I el que és interessant d'aquest llibre també és que la història ens l'explica un nen mort, i aquí no us estic avançant gaire cosa, això us explica ben al principi, però el fill d'un dels homes venedors de sang, és a dir, una mica els instigadors o provocadors de tot aquest problema. I llavors ell té la perspectiva doncs, de tots els membres de la seva família i sent la història una mica més propera pel fet que te l'està explicant aquest nen, no? Que no ho explica amb to infantil, que quedi clar, tot i ser un nen, doncs la narració és adulta i no es fa de nen petit, diguéssim. Però això, és un llibre. A mi em va esgarrifar molt la història, explica algunes escenes que realment dius prou, pareu de donar sang d'aquesta manera, esteu tots pàl·lids a punt de morir i tot es tornen addictes a la venda de sang. Hi ha gent molt dolenta, també hi ha gent molt bona que intenta doncs, solucionar la problemàtica, però es veuen molts perfils no, dels pitjors moments o la gent que per diners, el que acaba fent per diners, veus això de com les ganes de poder i de tenir més riquesa i d'això doncs acaben trepitjant les altres persones i que els hi sigui igual que hi hagi gent que estigui morint per la seva d'allò de la sang, no? I realment és un llibre que em va semblar, com deia, una història, un plantejament molt interessant, una història que jo desconeixia, no sabia que havia passat això a la Xina, als anys 90, amb la sang. Potser se'm va fer una mica llarg, és una mica llarguet, hi ha un punt del mig, una trama que no se'm va acabar d'allò, però és un llibre que ha rebut molt bones crítiques, que ha agradat molt, i jo crec que sí que es mereix una oportunitat, i encara que això es faci una mica llarguet, però molt interessant, i jo no havia llegit res de literatura xinesa, també doncs, em va agradar molt apropar-m'hi, i un estil molt, molt curiós, però crec que val molt la pena.
Molt bé, passem ja a l'apartat de què llegiré o què tinc pensat llegir però no sé si llegiré o què em plantejo llegir, al final canviaré 200.000 vegades, però bé, ja ho sabeu, ja us he dit altres vegades que a mi m'agrada quan acabo un llibre i n'he de començar un altre, doncs triar una mica el moment, depèn de, no sé, del meu estat d'ànim, les meves ganes, el que em transmeti el llibre. No m'agrada planificar-me amb mesos vista, però sí que al mar asiàtic doncs, he estat mirant quins llibres tinc a casa que hi encaixarien, que en tinc uns quants, i he triat els que ara mateix em criden més l'atenció. N'hi ha un que 100% el llegiré perquè tinc un club de lectura i, per tant, l'acabaré per al dia que toca, aquest segur, i és Sobre mi hija, de Kim Ye Jin, un llibre editat per Les Afueres, i traduït per, ho he de mirar dins, que la coberta no ho posa, això molt malament, traduït per Irma Ciaña Gilianyez i Minjong Jong, una traducció a quatre mans. És un llibre doncs, que, jo, com us deia, he quedat per comentar-lo l'11 de març i el portaré llegit 100%. És bastant breu i és petitó. Crec que tinc temps de sobres. I bé, com he dit altres vegades, últimament intento anar als llibres bastant a cegues. No m'agrada llegir les sinopsis detalladament ni ressenyes de llibres que vull llegir per no anar condicionada pel tema de les expectatives, opinions, per no endur-me spoilers. Però sí que sé d'aquest llibre doncs, que és una mare que per circumstàncies doncs, se n'ha d'anar a viure amb la seva filla, que té 30 anys, i la nòvia de la filla, una relació doncs, que ella no aprova, suposo pel fet que siguin lesbianes, i res, i sabem, jo sé això, i suposo que el llibre doncs, és com és aquesta convivència, com es porten la filla, la nòvia amb la mare, bueno, ja ho veurem, i però és un llibre que em crida bastant l'atenció, la veritat, ja feia temps que el veia per xarxes, que les edicions de Les Afueres són molt xules, i a veure què tal. Aquest és el que 100% llegiré, per tant us en parlaré ben aviat. Si l'heu llegit o teniu alguna opinió, m'ho podeu deixar als comentaris. Després, llibre que també crec bastant que llegiré, és Matar el marit, de Li Ang, aquest llibre de males herbes traduït per Mireia Vargas Urpí, i és aquest llibre me'l va deixar una amiga ja, per si el volia llegir, el Mas Asiàtic de l'any passat. No el vaig llegir, per tant crec que ja va ser hora de llegir-lo per poder-li tornar. Tampoc n'he llegit gaire d'aquest llibre, sí que crec que m'han dit que és una mica dur, i no sé, cap al títol, crec que no que estigui basat en alguna història real, però sí alguna cosa amb l'autora, em sona que hi ha alguna part de real i bueno, que crec que és una mica tètric. Males Herbes també és una editorial que publica llibres una mica especials, no de gènere, no? Però una mica així, no n'he llegit gaires. A veure què tal, però a veure si llegeixo ja d'una vegada i li puc tornar a la meva amiga. També veig aquí que hi ha un pròleg de Manel Oller. Em semblen molt interessants normalment els pròlegs, si no és que m'avancen gaire cosa del contingut del llibre, que això no m'agrada, no? Quan en un pròleg et diuen i després que tal mor, o tal es casa no sé qui, o aquest problema es resol així o així, és com, ja ho llegiré. O sigui, sí que em semblen interessants els pròlegs que potser ens situen el llibre en el context històric, o com La Vegetariana, no? Que ens parla una mica de com es va rebre el llibre quan es va publicar, però no que ens parlin del contingut del llibre, perquè no m'agrada que m'avancin informació. Però això, que aquest crec bastant segur que el llegiré també, a veure què tal. I el tercer llibre que potser llegeixo és de Han Kang, l'autora de La Vegetariana, que us he ensenyat abans, doncs un altre dels seus llibres, i en aquest cas Actes Humans, traduït per Alba Conill, també editat per Rata. Aquest llibre em crida l'atenció perquè està basat en un fet històric real i és la matança de Gwangju, es diu, ara aquí no m'ho posen. Però bé, és una matança que hi va haver, diré que als anys 80, allà a Corea, a la ciutat de Gwangju, que és una ciutat... Gwangju, sí. Oh, molt bé, ara sí que ho saps. Actes Humans reviu uns fets terribles esdevinguts durant una setmana de maig del 1980 a Gwangju, ciutat natal de l'autora. I llavors crec que en part deu ser ficció, però en part es basa molt en aquest esdeveniment, les persones que se'n van veure afectades, no sé. Crec que també serà un llibre dur. Sospito que tots els llibres de Han Kang deuen tenir aquesta part una mica no fàcil, però bé, crec que el llegiré 100%. Ja us diré què tal. M'agradaria saber si heu llegit alguna cosa de Han Kang, què en penseu. També hi ha en català traduït aquell altre llibre que es diu Blanc. No sé de gaire gent que l'hagi llegit, però també em crida. I res, que anem si llegim. I això, aquestes serien les meves tres bastant probablement possibles lectures.
Tinc més llibres a casa que encaixarien amb el mars asiàtic, com us he dit abans, però aquests són els que ara mateix, sobre mi hija pel club de lectura, matar el marit per tornar-li la meva amiga, i actes humans, doncs, perquè fa temps que em crida molt, doncs són els que ara tinc més ganes de llegir. Si em sobren dies, doncs, del mes, ja triaré alguna altra cosa, però sabent el meu ritme de lectura normal, jo crec que tres llibres ja serà... Complirem el mes. I això, que no ho he dit abans, però m'agradaria molt que els comentaris em diguéssiu si participareu al Mars Asiàtic, què llegireu, si heu llegit algun dels llibres que jo he comentat en aquest vídeo, si, no sé, si em voleu recomanar algun altre llibre, el que sigui, relacionat amb el Mars Asiàtic, doncs us llegiré els comentaris i en parlem. Moltes gràcies i fins aviat. Adeu!